Cap de setmana ple de victòries pels primers equips tordarencs. El club Petit Tordera va jugar a la visita del Holacet al Parroquial a la jornada 14 de l'Hockey Lliga Plata Nord. Un enfrontament que no va començar gens bé, i és que els visitants van començar guanyant per 0-2 i després per 2-5, però la balança es va capgirar i els tordarencs van anar fent feina fins a remuntar el partit amb el definitiu 8-6. Actualment el club Petit Tordera és tercer classificat. Per altra banda, els dos equips del CEP van obtenir la victòria. El masculí, no baixant del tren per classificar-se a play-offs, van superar el Salt per 75-67 i el sènior femení del CEP Tordera va guanyar 72-59 contra el CEP l'Hospitalet, un dels rivals més potents de la categoria.